L'ExpoClic torna a posta del 12 al 14 de novembre. Es tracta d'una cita obligada per als amants del Playmobil que arriba a la seva desena edició. La diferència d'enguany és el canvi d'ubicació. Si l'any passat es va haver de fer de manera online degut a la situació sanitària, el riu de clics es desplaça a l'Auditori Municipal. El motiu de la reducció d'espai respecte del pavelló 1 d'octubre, però sense perdre l'essència, l'explica l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs. I aquest any el que fem és passem del format online al format reduït. Ja sabeu que la fira se feia al pavelló Firal, pavelló Firal que ara lo tindrem el eh, tindrem tancat perquè tampoc no fem le, la fira del desembre tal com ja vam comunicar, però sí que el farem a l'auditori eh, en un format una mica més reduït, eh, però jo crec que en la mateixa intensitat. Evidentment, en tots els controls que ens marca la situació Covid, la gent en mascareta, control d'entrada, neteja de mans, eh, i intentar que no hi hagués i que hi hagués una certa distància entre, entre la gent. No hem volgut tampoc estar en renunciar a, a fer-ho i fer un passet més respecte a l'any passat i esperem que l'any que ve ja poguéssim fer una fira Expo Click eh, com aquelles que recordem multitudinàries no? les quals se va convertir eh, en una de les fires referents a nivell de país. També es manté el concurs de diorames, però des de casa, i el concurs d'Instagram. L'organitzador de l'esdeveniment i portaveu de l'associació Somos Clic, Andreu Borràs, fa una valoració de com serà la jornada. El tema concursos, farem el concurs de diorames de, des de casa, igual que es va fer l'any passat. Des de casa podran muntar el seu diorama, i ens hauran d'enviar cinc fotografies i serà online, decidirem el jurat online. Este serà un. El tema del concurs d'Instagram és fer una fotografia en Playmobils temàtica lliure, sempre que sigui dins dels reglaments que tenim penjats a la web de l'Ajuntament en el hashtag ExpoClick2021, si no recordo malament, concurs ExpoClick2021, i el buscar clic serà en codi QR per evitar, que, tal com se va fer l'any passat, en codi QR per evitar el tema de, de i bolígrafos i haver de tocar després les, les butlletes. El tema d'expositors seran cinc, cinc botigues, que són les dos d'aquí al poble, i tres venedors internacionals, dos, dos alemans i un, i un francès. I el tema de diorames passarem a 11, 11 dioramistes que sí que són de les Terç de l'Ebre i País Valencià, no tenim enguany cap de, de fora. El preu de l'entrada serà d'un euro i anirà destinat a un concurs on el premi serà l'entrega de material mòbil. L'horari serà el divendres de 6 a 9, dissabte de 10 a 2 i de 4 a 9 i diumenge finalitzarà a les 8.